Catalans i catalanes, sigui tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Vale. Estic fet pols, ja no és estic fet caldo, estic fet pols. Benvinguts al capítol ja de 6 setmanes prèvies a la competició. Avui toca entrenament de traccions. Segur que a la sessió d'avui ja l'hem vist al canal, sí que ara que ens estem acostant ja cada cop més a la competició hi ha alguns exercicis que anem fent petites modificacions per seguir evadint fatiga i estrès, sobretot exercicis que abans fèiem unilaterals, ara els passem a fer bilaterals. I la cosa dura, la cosa es posa intensa. Cafè preentrenament ja pautat, no pot fallar, tot i que no acabo de sentir que m'estimuli molt o em doni molta energia, perquè ja el meu estat està al subsol. També comencem amb una suplementació que la prenc amb el ressupor abans d'anar a dormir, que és de la ashwagandha. Si en sabeu i n'heu sentit a parlar, és una suplementació per gestionar temes d'ansietat i estrès. Us recomano, us obligo a estudiar i revisar bé literatura científica envers un suplement que vulgueu començar a prendre i no us guieu per aquella persona que us digui ostres, doncs si jo em prenc això, em va molt bé, o a mi m'han recomanat tal, prova-ho. Que t'ho diguin està molt bé, però abans de provar-ho, informa, perquè la ciència, la nutrició esportiva i suplementació és molt nova i segons quin suplement hi ha pocs estudis al respecte i poca evidència científica. Per molt que et diguin, ostres, va molt bé, bueno, anem a veure també si a tothom li va igual de bé o no. Per exemple, la creatina és un dels suplements més estudiats, que se sap que millor funcionen i cada cop estan sortint més estudis al respecte. Es parla molt de la creatina amb el món de l'entrenament, però ara estan començant a sortir beneficis també amb la memòria i amb altres camps. Llavors, hi ha una web, que si me'n recordo la posaré a la descripció, que és la Australian Supplemented, una web on van actualitzant un rànquing de suplementació esportiva en quant a, doncs, amb la que té més evidència científica i tot. I justament l'ashwagandha o encara no hi és o està per uns nivells inferiors. No perquè sigui dolenta, sinó perquè encara li falta evidència. O sigui, és veritat que si tu busques ashwagandha, la majoria d'articles científics te'n parlen molt bé i sí que té aquests beneficis que diu, però segueix sent un suplement molt nou. Llavors, bueno, jo he fet també la meva recerca, els meus estudis, ho he parlat amb l'entrenador i això, doncs, primer, estudia-te-la. Segon, si et convenç, prova-la. Que notes efecte? Doncs deixa-la i segueix. Que no notes efecte o notes que empitjora? Para. Això perquè molts cops també està l'efecte plaer. Sí, prova això, que t'anirà molt bé. I és aigua, i tu creus que et va bé, quan en realitat no t'està fent res. Llavors, per això, primer, si t'has informat i et convenç, prova-ho, però després valora si realment t'ha fet efecte. Després de tota aquesta introducció, per dir-vos que estic fet pols, portava 2 nits seguides, dormint 8 hores i mitja, descansant perfecte, i ara porto 2 nits seguides dormint entre 5 i 6, estant despert de 3 de la matinada a 6, perquè el meu cap no em deixa descansar. Ja ho vaig comentar en l'últim vídeo, em sembla, que ja el cos se'n va cap a un costat i el cap cap a l'altre, doncs ja persisteix. Però forma part del camí, sabíem on ens ficàvem, hem de gaudir, forma part del procés. Lo bo i lo maco d'aquestes coses és que no seran per sempre, simplement doncs, és una etapa, és una època que ens toca viure i és un repte a superar per arribar al punt, per arribar al nivell on volem estar per la competició. Després, òbviament, serà tornar a la normalitat, tornar a gaudir del bon descans i d'una vida saludable, però això, vulguis o no, competir és objectiu de rendiment, no és un objectiu de salut, i que hi haurà moments de la preparació on el rendiment passa per sobre la salut. I si no estàs descansant bé, toca seguir endavant. Toca caminar, toca entrenar i toca dormir igual, perquè l'objectiu de rendiment, l'objectiu competitiu, està allà. Dit això, comencem amb la sessió amb abdominals, rull abdominal invers i anem a les traccions.
Tercer exercici ja de la sessió, passem a aquesta tracció vertical, que més que tracció vertical el que fem és una abducció, ja que fem servir aquesta presa aquí endins, on el moviment que es fa a part de traccionar és d'abduir, de portar el colze cap a dins. I si sou fidels a aquesta màquina, ja la feia abans, el que hem canviat ara és l'execució. Passem a fer una execució bilateral amb els dos braços alhora i ara més que mai recomano que si teniu aquesta màquina i la feu, que feu servir el cinturó, ja que unilateral encara, però bilateral t'aixeques, depèn de la càrrega, òbviament, però és molt més fàcil que t'aixequis del seient i perdis tot suport. Així que ens ancorem bé a la màquina. En el teu gimnàs tens màquines Tecnogym i no saps com ajustar-te-la, et recomano que agafis de referència aquesta etiqueta groga sigui a l'alçada de les espatlles. Tornem al pis de baix, on hem fet abdominals. Ara passem a fer un rem gironda, un altre exercici que també hem fet una petita modificació. Abans el fèiem també unilateral a la politja, ara el fem bilateral també amb el mateix rem gironda. No m'acaba d'agradar, ja que al fer-ho unilateral fèiem un banc, no sé si ho teniu l'exercici en ment, fèiem un banc en el que recolzava el pit i m'anava molt bé per traccionar. Aquí que estic més lliure em costa una mica més. Un altre exercici que hem fet una adaptació per dissipar encara més estrès, encara més fatiga en poques ocasions de l'entrenament, perquè vaig dir a la sessió de cames pràcticament a tot estem fent ja 2 sèries efectives i més ja no ho podem treure. El que sí que podem anar modificant ara doncs, són exercicis unilaterals, passar-los a fer bilaterals i avançar com es pugui. Aquí també passem a fer servir straps. L'estrès me'l genera posar les straps. Aquí sí que mateix exercici, igual 2 sèries de 9-12 repeticions, ja hem aproximat. Rem amb politja alta unilateral, mantenim straps i aviam si també mantenim càrrega, ja que, com he dit al principi, estic fet pols. Ja no és estic fet caldo, ara ja hem passat al segon nivell, que és estic fet pols. Només queda això, abraçar el camí, tot forma part del procés. La preparació ningú ha dit que fos fàcil i quan més endavant recordi aquest moment, aquest temps, em vegi aquests vídeos, miraré amb nostàlgia, veuré que em queixava per tot i que era un ploramiques. Última màquina d'esquena, aquest rem baix amb màquina i pes lliure, execució també bilateral. I en aquesta màquina, que el fem amb la presa més estreta, el consell a donar per una banda és que el pit no es separi del recolzament, o sigui que el recolzem aquí bé i no fem aquest moviment així d'extendre l'esquena, sinó que el pit es quedi recolzat al suport. I per altra banda, que quan ens agafem de la presa, fem com una força, què direm, una rotació interna, però que intentem fer com la força de portar-ho cap endins i a partir d'aquí que el colze vagi el més a prop del tronc possible. Anem a fer aquesta última sèrie que ens queda i acabem la sessió amb bíceps.
I aquestes últimes retraccions escapulars com a parcials, flipa. Vull fer ràpid aquesta sèrie, que tinc el mòbil al mig del passadís i la gent creuarà, però em sap greu també perquè està al mig, i que anem ràpid, un de bíceps altern. Aquest exercici també el mantenim, però malauradament hem baixat càrregues i han estat fet caldo. Estem fet polsa i mira, igual aquest serà el títol del vídeo. M'ha agradat la frase. Sí, Últim exercici, rull de bíceps amb politja. Aquest abans el teníem unilateral, ara el fem bilateral també amb barra. I últim exercici, última sèrie. Repeteixo, estic fet pols, però no, en veritat ara estic millor. Després dinaré i després al dinar ja tornaré a caure en picat, però bé, amb ganes. Apreto tot el cos per apretar el bíceps, vaya bogeria. Doncs des d'aquí mateix despedim el vídeo ja. Estic a la mateixa politja, l'únic que he mogut el mòbil perquè sembli que estic a un lloc totalment diferent, però m'he mogut 2 passes, una sessió que suma, un dia que ens apropa més a l'objectiu. Ens toca gaudir del camí, gaudir del procés, sabíem on ens ficàvem, sabíem que no era fàcil, però cada dia que passem, cada dia que ens superem, és una satisfacció a nivell personal. Sento que estic creixent molt, que aquesta preparació m'està ensenyant molt de la vida i que tinc ganes de tot, tinc ganes de seguir, tinc ganes, òbviament, també d'acabar i poder tornar a una vida més oberta. M'agrada, al final, és gaudir del procés. Que et sents bé, aprofita-ho i gaudeix. Que et sents malament, aprofita-ho i gaudeix. La qüestió és seguir endavant, que cada cop estem més a prop de l'objectiu. Si t'agrada aquest contingut, recorda donar m'agrada, subscriure't i activar la campaneta per estar alerta de tot detall, que ja són 6 setmanes. És que vam començar la sèrie a 20, com sembla, setmanes o així, fa molt. I aquest és l'episodi ja 20, 21, quan ho mires en perspectiva res té sentit. Així que a la descripció també teniu la web perquè agafeu les entrades. Que no m'emporto comissió ni res, és simplement doncs, que la competició és aquí a Catalunya i voleu aprofitar, doncs mira, si voleu venir sereu benvinguts, a mi em farà molta il·lusió. I també a la descripció teniu les webs de Prozis i Quota Vita, que podeu gaudir d'un descompte si entreu directament des de l'enllaç. Ens veiem a la propera.